Jo crec que en Mas es presenta com una fórmula nova perquè suposo que és el que ell creu que ven, però en Mas el que representa és una opció molt de passat. En Mas el que expressa és una opció d'aquells que avui estan acompanyant a Zapatero amb la retallada de drets. I ell pot presentar-se com una fórmula nova, però avui en Mas el que expressa i representa és, sí, que no hi hagi impostos, que les grans fortunes no tributin, perquè després s'acaben retallant drets. Això és el que representa en Mas. I vaja, però Iniciativa Verds està molt orgullosa de la tasca feta i està molt orgullosa, òbviament, d'una majoria d'esquerres que ha canviat el país, però d'una majoria d'esquerres que també creiem que no només s'ha de reeditar, sinó s'ha de reeditar fent que hi hagi més accent social i més perspectiva ambiental, i això vol dir amb més Iniciativa Verds. Però sí, nosaltres hem reivindicat l'acció de govern i nosaltres reivindicarem l'acció de govern en tota la campanya. Que en els darrers llocs de la llista, finalment, no van ni el conseller Saura ni el conseller Baltasar. I això no és casual. Nosaltres entenem que els dos consellers formen part de l'actiu d'Iniciativa. I com que formen part de l'actiu d'Iniciativa no volem reservar-los llocs simbòlics. Hi haurà campanya del conseller Baltasar i hi haurà campanya del conseller Saura. I en el cas del conseller Saura no serà només la campanya del conseller, serà també la campanya del president d'Iniciativa i formarà part de l'actiu d'Iniciativa. I ho dic perquè, i això es traduirà en que Anna Sallés tanca la llista, historiadora i una persona de reconegut prestigi. També ho farà en Jordi Borja, en aquest cas com una de les persones de referència de l'urbanisme i d'un urbanisme crític. Ho farà Eulàlia Vintró, també en els darrers llocs de la llista, i ho farà Aurora Huerga, una de les dirigents sindicals, en aquest cas de Comissions Obreres, pel nostre compromís amb el sindicat. Fixin-se vostès que és una llista que el que expressa és el compromís i l'experiència de gent d'esquerres, el compromís i l'experiència de la lluita antifranquista, el compromís i l'experiència de gent compromesa amb el país, però compromesa amb una vessant d'esquerres.